Corrandes d'exili, Pere IV. Una nit de lluna plena, tramuntàrem la carena, lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya, de pell bruna i aire greu, com una mare de Déu que ens han trobat a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensagna, que l'esguerra, abans de passar la ratlla, m'agec i beso la terra, i la carono amb l'espatlla. A Catalunya d'així, el dia de ma partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingué amb mi, però no deixar-me sens vida. Avui en terres de França, i demà més lluny potser, no em moriré d'enyorança, anys d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins, un bosc espès, 5 quarteres massa terra. Com al Vallès no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del pujol, i la platja un tenderol, que batega com una ala. Una esperança desfeta, una recança infinita, i una pàtria tan petita que la somio completa.